Benvinguts y benvingudas a esta mesa redonda sobre salud y bienestar. Soy Ricardo Galarza, soy cofundador de Comunidad Saludable Empordà, junto a mi pareja Estel Roca, que es profesora de Mindfulness. Yo soy psicólogo y es una plataforma con la que queremos ayudar a las personas a sentirse mejor, a estar más satisfechas con su vida y a funcionar mejor en el día a día. Todo ello a través de lo que se llama la medicina de estilo de vida. ¿Y qué es la medicina de estilo de vida? Pues esto es precisamente de lo que venimos a hablar hoy, de cómo nuestro estilo de vida, cuando es un estilo de vida saludable, cómo nuestros hábitos y cómo también nuestra forma de pensar pues nos puede ayudar a estar más saludables, a tener un mayor bienestar y sencillamente pues a estar pues como nos gusta estar, pues bien. Y lo que es Comunidad Saludable Empordà nació precisamente aquí, en Empordà Televisión, en el año 2022, con un programa de televisión que hicimos sobre esta temática, Comunidad Saludable, una guía por vivir millor, en la cual pues tratamos todos estos temas. Y luego comenzamos con unos ciclos de eventos a nivel divulgativo en diferentes pueblos de la comarca, en la zona de los Aspres, con una serie de eventos bajo el nombre de Aspres Saludables, ¿qué más puedo hacer por mi salud y bienestar? Y luego ahora pues estamos desarrollando pues nuestro proyecto, nuestro hogar, centro de experiencias en Agullana, para ofrecer programas de salud sobre estas temáticas, sobre el autocuidado y sobre cambio de hábitos. Y bueno, hace unas semanas tuve la oportunidad de compartir también una mesa redonda con los 4 alcaldes de los Aspres, donde celebramos los eventos de Cantallops, Capmany, Espolla y Sant Climent Sescebes, para hablar pues de una encuesta que habíamos realizado en la zona en los 4 pueblos sobre el estilo de vida de allá, y luego también pues hablar pues de los programas que se están realizando o se han realizado de prevención de cambios en estilo de vida. Y hoy la verdad es que tengo la oportunidad pues de poder dar un pasito más allá y tener conmigo aquí para la mesa redonda a varios de los profesionales que han participado en los eventos con sus ponencias. Y precisamente uno de los objetivos también de Comunidad Saludable es dar relevancia y dar voz a esos profesionales que día a día pues nos están cuidando de cómo podemos pues vivir mejor. Y bueno, la verdad que os estoy muy agradecido, Mar, Edgar, Claudia, que sois además todos de aquí de la Empordà, profesionales muy conocidos, posiblemente ya les conocéis porque llevan muchos años aquí trabajando. Y bueno, pues me gustaría hacer un poco de introducción y que pudiésemos entre todos pues ayudar a clarificar un poco todo ese espacio que hablamos, ¿no? Cambios de estilo de vida, cambio de hábitos. Parece que es un mundo muy amplio, pero realmente pues cada profesional hace su parte dentro del trabajo y es algo que se hace pues por diferentes partes, ¿no? Y entiendo yo que es importante el hecho de saber que es un camino de vida que la persona emprende cuando quiere pues cambiar sus hábitos, mejorar su salud y así, y que en realidad cada uno de nosotros estamos hablando o estamos trabajando en una temática que sirve para acompañar un poquito en el camino pues a esa persona en su propio proceso de autoconocimiento, de autocuidado. Y bueno, comenzaré por ti, Mar Casas, bienvenida. Hola, muchas gracias. Mar, tú eres nacida en Figueras, eres licenciada en Psicología por la Universidad de Girona y estás especializada en Educación y Dificultades de Aprendizaje. Eres máster en Intervención en Dificultades de Aprendizaje, posgrado en Relación Terapéutica y Técnicas de Detección y Tratamiento en casos de maltratos y abusos sexuales. También has realizado todos los cursos del doctorado interuniversitario en Psicología de la Educación y, aparte de eso, unos 30 cursos específicos relacionados con el ámbito de la psicología. O sea, eso es un muy buen currículum. No paramos. Exacto. Pero además eres fundadora del Centro Ikigai en Figueras y, además de todo ello, eres periodista con premio extraordinario de carrera y además socia cofundadora de O Comunicación, donde ejerces como productora de contenidos en pro de una comunicación consciente. O sea que, vamos... Completo. Completo de todo. No sé dónde te queda tiempo para ejercer tu papel. Y bueno, la verdad es que me gustaría saber de ti, que nos definas pues cuál es tu papel dentro de este marco del estilo de vida, medicina de estilo de vida, y también que nos cuentes un poco qué es lo que te ha llevado a ti, de tu motivación, tu historia personal,
para llegar a este punto y dedicarte a las personas, ¿no? Porque en realidad estamos hablando de dedicarnos a las personas. Totalmente, tanto desde la psicología como desde el periodismo, per mi són dues disciplines que s'uneixen perquè al final és escoltar a les persones, no? I descobrir històries. Jo des de molt joveneta vaig sentir que volia fer alguna cosa relacionada amb les persones i per aportar un valor. No sabia ben bé què, si mestra, si psicòloga, sí que sabia que volia escriure, però ja. I després, a còpia que has de decidir quina carrera fas i tot això, doncs la veritat és que volia fer primer periodisme. I em van faltar ni 0,0, em sembla, 0,01 dècima per entrar i vaig dir, doncs li dono la volta i faig psicologia. I em va agradar tant que no vaig poder parar després, no? D'anar fent més i més i després vaig poder fer periodisme. I, bueno, però tenia clara aquesta idea que volia treballar amb persones i una feina que aportés alguna cosa a nivell individual i a nivell social d'alguna manera. I la meva idea, com a psicòloga ara parlo en general, i quan vaig obrir el meu centre l'Ikigai, era justament aquesta idea més global de la salut, no? Aconseguir un lloc on no només vingués gent quan està malament o quan es troba malament o quan, que també, evidentment, no? Estem per això, per acompanyar en el camí, però si no, transmetre la idea que la salut no és només l'absència de malaltia, sinó trobar-se bé a nivell físic, psicològic, social i acompanyar quan un també està bé per poder fer una feina d'autoconeixement, d'autocura, de saber sobretot posar-se límits a un mateix per respectar-se i per poder respectar els altres, no? Era aquesta idea de no acudir només al psicòleg quan estàs malament. És com qui té mal d'esquena i només va al fisio quan té mal d'esquena, no? Quan potser hauríem d'anar-hi més regularment per no arribar a tenir mal d'esquena. Doncs la idea era aquesta. Sí. Qué bueno, Mar. Pues la verdad que me ha reflejado mucho porque yo también, como psicólogo, quise estudiar primero periodismo. Y me ocurrió lo mismo que a ti. ¿Ah, sí? Sí. Y de ahí pasé a la psicología y la verdad es que me apasionó. A mí me apasionó mucho lo que es toda la psicoterapia humanista y ahí pues entré y luego desarrollé la parte de periodismo y de sociología, que eran las dos materias que me gustaban. Precisamente empecé a realizar eventos, fui creciendo con los eventos, haciendo programas propios en Barcelona especialmente, pero también en Girona, Madrid, Lleida. Del cual pasó por mucha gente muy conocida como Eduard Punset o periodistas de la vanguardia como Imma Sanchís, Víctor Amela o de Cataluña Radio como se me ha olvidado el Gaspar Hernández y bueno, gente internacional y o sea que vamos, y también con la misma idea, ¿no? De que la salud al final no es una cosa de la salud se va y en ese momento tienes que hacerte cargo de ella, sino que es todo un proceso, cada momento es un momento para dedicarte, para cuidarte, para estar equilibrado. O sea que nada, vamos yo la misma línea, ¿no? La misma línea. Sí. Muy bien, muchas gracias, Mar. A ti. Pues Claudia Presas, también ampurdanesa, de pura cepa, y bueno, graduada en Nutrición Humana y Dietética en la Universidad de Lleida. También estudiaste Nutrición y Dietética en la Universidad Mayor de Santiago de Chile, certificada internacionalmente en Alimentación y Nutrición Vegetariana aplicada en el ciclo vital, obtenida en el Instituto Universitario Vive Sano de Brasil, o sea, de diferentes sitios, diferentes culturas, todo que enriquece. Y además has obtenido una especialización en coaching de la Universidad Europea del Atlántico y certificada como formadora de formadores por Group Fensha. Todo esto entre otras formaciones. Sí. O sea que también un buen bagaje, un buen currículum. Y Claudia, pues también te quiero hacer la misma pregunta. O sea, ¿dónde te marcarías tú dentro de ese medicina y estilo de vida? ¿Y cómo llegaste hasta allí? Doncs vaig arribar una miqueta també com la Mar, preguntant-me d'adolescent què volia fer. Jo tenia clar que volia que sigués algú relacionat també amb persones i de l'àmbit de la salut i vaig apostar per la nutrició.
És un tema que sempre m'havia agradat, que també els meus pares m'havien traslladat la importància de l'alimentació saludable i vaig tirar cap a aquesta branca. Sí que estic més especialitzada en el tema de psiconutrició, perquè la part de psicologia també m'agradava moltíssim, i la part de vegetarianisme ha quedat una mica més enrere, que és una especialització que vaig fer més a l'inici després de fer la carrera. Ara em dedico sobretot a l'educació nutricional, a la part d'educació nutricional a través de xerrades, a través de formacions, a través de grups i també a consulta a nivell individual. Aquesta part d'educació nutricional penso que té una part molt d'empoderament també de la persona perquè es trasllada una informació i depenent del que rebi, depenent de la seva situació de vida on que estigui, pot escollir cap a on vol tirar amb la informació que té. Llavors no és una part tant de persona professional que dicta què s'ha de fer i com s'ha de fer, sinó que la persona, segons la informació que té, decideix com vol transformar el seu estil de vida. Llavors, aquesta part d'educació nutricional es trasllada molt en els tallers i a nivell diari també té un impacte per la persona, perquè quan comencem a canviar hàbits, comença a canviar l'energia que té el dia a dia la persona, comença a canviar la ment, comença a canviar la comunicació, té un impacte a nivell diari per complet. Qué bueno. Muy bien, Claudia. Muchas gracias por compartirlo. Pues Edgar Tarrés, nuestro cuarto o tercer miembro de la mesa redonda. Edgar Tarrés, también aquí nacido en Lampordà, concretamente en Rosas, y pasaste de trabajar como funcionario a ser profesor de bienestar y felicidad en la Facultad de Turismo de la Universidad de Girona. Luego profesor del máster de Mindfulness en la Universidad de Barcelona, colaborador en la Universidad de Vigo, director de un posgrado de turismo de bienestar, diseñador de experiencias de bienestar y consultor Mindful Travel y cofundador del Instituto de Silencio, ni más ni menos. Otro también. Bueno, una cosa más. Y tú en concreto, Edgar, te defines como hacker del bienestar o mindful hacker. ¿Nos puedes decir qué es y qué papel cumple desde medicina y estilo de vida y cómo has llegado a hacer ese salto, ¿no? De alguna manera, a entrar en todo este mundo, en este trabajo? Jo realment va ser totalment diferent de ser jove i tenir clar i voler estudiar. Jo vaig fer uns estudis que no m'agradaven gens, que era comptabilitat i aquestes coses, era horrible, i vaig decidir anar a la universitat senzillament perquè si continuava per aquella línia hagués acabat en una oficina que no en tenia cap ganes. Vaig fer magisteri, vaig veure que no m'agradava i encara no sé ben bé com vaig acabar de funcionari. És a dir, una mica seguint el que et portava a la vida, sense cap propòsit, senzillament perquè ser funcionari sempre està molt bé, sou vitalici i tal. Paral·lelament, a mi el tema de la música m'agrada molt, he tocat en grups, en companyies de dansa també, investigant amb el so i tal, i això em va portar cap als vols tibetans i tots aquests sons que ens fan sentir tan bé. I anava paral·lelament entre funcionari i tot aquest món de vols tibetans i així. Fins que va arribar al punt que veia que no estava sent coherent en la meva vida, que per molta seguretat i no sé què que tingués personal jo no estava a gust, em posava malalt cada 2 per 3, fins que vaig decidir que havia de parar de ser funcionari i anar per la vida que a mi m'agradava. Aquí vaig començar a fer un treball molt personal sobre el propòsit de la vida, aquest programa que jo crec que cadascú té dins, i buscar la manera de treure fora que serveixi per aportar valor i per la qual cosa jo em pogués viure d'això. Amb el temps, no sé si me n'he sortit, però aquí estic, porto ja 10 anys que vaig deixar això de ser funcionari, dedicant-me a tot això, i jo soc molt conscient que per mi la millor manera d'aprendre és fent coses, i jo sempre primer faig, me foto la castanya o no, però després sí, llegeixo molt i intento fer cursos i tot, per anar veient que tot, per anar aprenent, pràctica i teoria, però així a lo bèstia, no? I això em porta, doncs, això, a poder entrar a diferents universitats, ensenyar tot això, perquè és algo com molt nou, molt necessari, necessitem canviar, com deien elles també, necessitem canviar de pensament, conèixer-nos més bé,
i aquí, a partir d'aquí doncs, vaig crear, a partir de la meva experiència i veient que jo podia, doncs, i si jo podia, que no tinc res més especial que qualsevol persona d'aquest món, doncs penso que tothom pot trobar el seu camí, el seu propòsit, i per tant jo em dedico a això, a ensenyar a la gent a trobar el seu camí. I ho faig a través d'experiències, a través de la universitat, no sé, en molts àmbits diferents per mi, per anar aprenent. Però sempre, clar, el benestar ha d'estar en el lloc que toca, al centre. La idea del hacker del bienestar. És això, hacker què és? És una persona que el que hackeja és el que canvia les coses des de dins. I clar, en aquest món és com dir, no, me'n vaig, jo què sé, a Montserrat, me'n vaig a la Índia, me'n vaig no sé on, això, no, a trobar-me. I jo penso que hem d'aprendre a trobar-nos aquí, perquè és aquí on vivim. I l'altra forma és gairebé, entre cometes, seria com enganyar-nos, no? No dic que no estigui bé anar ni a Montserrat ni a la Índia, ni molt menys, però no a trobar-te perquè jo penso que ens hem de trobar en el lloc on estem i aprendre a viure bé en el lloc on estàs. I per tant és entrar dintre d'aquest sistema i començar a canviar coses perquè puguem viure més bé. Sí, coincido también plenamente contigo, que al final las personas estamos en nuestro contexto vital y personal y el cambio tiene que ser hecho a partir de ahí, de la vida diaria. Lo otro, bueno, está muy bien las experiencias porque te apoyan en tu vida diaria, pero el cambio es ahí. O sea que, muy bien, pues muchas gracias por compartir, Edgar. Y has hablado precisamente del propósito vital. Y Mar, esta va para ti porque tú cuando participaste en este último ciclo en Los Aspres, en el mes de febrero, precisamente tu ponencia fue en dirección a lo que era el sentido de la vida, ¿no? Algo que aparentemente, según lo coges, dices, bueno, tampoco pues mucha relevancia para la salud o para el bienestar, pues bueno, pero en realidad el sentido de la vida hoy en día, los estudios ven que es muy importante, pues desde mejorar la salud cardiovascular hasta incluso la longevidad, o sea, los años de vida, o sea, que estamos entrando en un tema muy relevante. Sí. Pues me gustaría que pudieses compartir con las personas que nos están escuchando y viendo ¿por qué es tan importante el sentido de la vida? Tener un sentido en la vida. Per mi, mira, fíjate, fins i tot vaig decidir posar-li l'ikigai al meu centre, que ikigai és una paraula d'origen japonès, que al final no té una traducció literal, però significa sentit a la vida, no? Tu, que cada dia quan et llevis has de tenir un sentit. Això no és fàcil, això no és immediat, això és mutable, canvia, és personal, intransferible. És un camí, em sembla que ho deies tu, Edgar, no és una finalitat, no? És un camí. I sobretot diria que el més important és que és una decisió personal. Com el que vas fer una mica tu, que ara explicaves, no? Va arribar un moment que vaig dir jo vull canviar cap aquí o cap allà, no? I decideixes tu omplir de sentit la teva vida. Com es fa això? La fórmula màgica no hi és, perquè penso que hi ha tants sentits de vida com persones i com situacions, i a més ho pots anar canviant al llarg del teu camí, no? Però sí que llegint molt sobre el tema i preparant-me fins i tot la ponència de l'altra vegada, diria que he trobat com uns punts clau que penso que són bàsics per construir el sentit de vida. I un és prendre consciència, no?, de la importància d'omplir el teu camí de vida. És com, hi ha la metàfora del tren, no?, que tu puges al tren, no saps cap on anirà aquest tren, ni quan hauràs de baixar, però sí que la teva tasca seria intentar donar-li sentit amb les persones que et trobes, amb les circumstàncies que vius, i per tant aquesta consciència d'això crec que és bàsic. L'altre pilar per mi és aprendre a viure el present, és a dir, desendollar-nos d'aquest pilot automàtic que anem tot el dia, que no ens adonem ni de què fem, gairebé, trobar moments per aterrar, no?, i viure el present al màxim possible, exprimir-ho al màxim. I després hi ha un altre component per mi molt important, que és l'autenticitat i la coherència amb un mateix. És a dir, anar-te parant i anar revisant, jo què vull, a mi què m'agradaria, estic bé o no estic bé, o vull canviar coses, les puc canviar, anar fent aquest camí de revisió i coherència amb un mateix, intentant
diguem-ne, separar-te una mica del soroll extern, que vivim en un moment en què hi ha molt de soroll, no? Llavors intentar buscar justament moments de silenci, no, Edgar, diríem, per connectar amb un mateix, per buscar aquesta coherència. Què vull jo, al marge del que diguin els altres, no? Això és superimportant. I l'altre pilar, que per mi també no pot faltar, és d'alguna manera que les nostres feines estan molt relacionades amb això, estimar i servir als altres. Aquesta és una gran font de benestar, no? Hi havia una cita preciosa d'en Pere Casaldàliga, que ara no sé si la diré exacta, però deia alguna cosa així com: al final del camí em diran, has viscut, has estimat, i jo, sense dir res, ompliré el cor ple de noms. Doncs per mi això, bueno, cada vegada que la dic se'm posen els pèls de punta, aquesta frase, no? Però al final seria això, si aconseguim arribar al final de la vida i poder dir aquesta frase, jo crec que hem fet molt bona feina, no? Haurem fet molt bona feina. Sí, i haurem estat feliços, crec. Pues sí, además yo creo que una de las cosas bonitas que tiene también nosotros que nos dedicamos a este trabajo tan bonito de acompañar a las personas es que casi el mayor beneficio lo sacamos nosotros mismos, porque estamos hacia el otro, y eso enriquece. Es de las cosas que me llaman la atención, porque yo también lo siento así, ¿no? Que se me ponen los pelos de punta cuando realmente, bueno, es esto, te aprovechas tú también de lo que haces, ¿no? Total. Y bueno, también decir que tu ponencia, al igual que las de Claudia y las de Edgar, que se grabaron precisamente por Amporda Televisión, vino a los eventos y están disponibles en su canal de YouTube y también en nuestro canal de YouTube y en nuestra página web de comunidadsaludable.es. O sea que podéis ver las ponencias y ver la ponencia entera, los 20 minutos de Mar, que entra en detalle pues, en todo esto que ha comentado. O sea que está ahí a vuestra disposición. Y tú, Claudia, en el evento que participaste, también en febrero, también allí en Aspojam, además tuvimos una gran asistencia de público, más de 90 personas que nos acompañaron, y tú estuviste hablando del tema de los hábitos, que lo has mencionado antes, yo también lo mencionaba al principio, que es una parte fundamental de la medicina y estilo de vida, el cambio de hábitos. Y bueno, me gustaría por un lado que nos comentases qué es un hábito y cómo se puede cambiar, y luego también a mí de los hábitos, si uno va a ver lo que es la definición de identidad, de dónde viene identidad, ¿no? Viene de sentitas, del latín, de ser o existir, y de identidad repetidamente, ¿no? Entonces también tu identidad es una repetición de existir, y de ahí viene que te conviertes en algo gracias a tus hábitos, ¿no? De hecho, los hábitos también es una buena manera de cambiar hacia aquello o hacia aquella persona que quieres ser. Què nos puedes decir de todo esto, Clàudia? És molt important això que comentes de la identitat. De fet, va molt lligat amb els hàbits, no? Un hàbit és allò que repetim sense massa esforç al dia a dia. Què passa? Que quan aquest hàbit no el tenim creat, sí que requereix un petit esforç o un petit impuls perquè això sigui així, no? En el llibre d'hàbits atòmics, en James Clear defineix molt bé dos tipus d'hàbits, no? Aquesta identitat, hàbits basats en l'identitat i hàbits basats en el resultat. I posa exemples com, per exemple, un hàbit basat en resultats seria, doncs vull llegir 20 pàgines cada dia del llibre, o vull córrer 5 quilòmetres a la setmana, o vull baixar tants quilos de pes. Això seria un hàbit basat en el resultat, no? O volem construir un hàbit basat en aquest resultat concret. Números a vegades, no? Aquesta obsessió també amb el pes que hi ha molt entorn a la nutrició i que jo també soc tan reàcia. I un hàbit basat en l'identitat seria, doncs, per exemple, vull convertir-me en una corredora, o vull convertir-me en una lectora, o vull convertir-me en una persona que menja saludable, no? Que no té res a veure amb un resultat concret en un moment concret determinat. I això a vegades ens costa perquè tendim a agafar-nos aquests números de la bàscula, de quilòmetres, de temps, però és important fixar-nos més en aquesta identitat per construir un altre tipus de jo. És a dir, una persona que menja saludable sense esforç no es planteja el menjar saludable a trossos durant l'any, just després de les vacances, just abans de l'estiu, just al setembre que comença com tot el curs, totes les rutines. És un estil de vida, no està fraccionat. En canvi, quan és un hàbit que volem adquirir només en un cert temps determinat,
no estem construint aquest estil de vida saludable, és tan sols un parche, no? que va per trossos i classifica l'any segons si hi ha vacances, si no hi ha vacances, si et ve de gust o no ve de gust. Llavors seria una miqueta això, no? Aquesta prevenció de la salut des d'una visió més a llarg termini i no tant a curt plaç. Exacte. Muy interesante, Claudia, lo que dices. Porque en realidad estamos hablando de eso, de también no solamente cambiar lo que hacemos, ¿no? Ahora hago más deporte o más actividad física, ahora como mejor, sino realmente cambiar quiénes somos o aquello que no nos va bien, aquello que nos produce desequilibrio, ¿no? Porque en realidad el cambio de hábitos tiene que ver con eso, ¿no? Al final es cómo te sientes, ¿no? Y no es una cosa fundamentalista de ahora tengo que hacer esto y esto y esto y esto, porque es la mejor manera de fracasar en el camino, ¿no? Sí, més val a vegades centrar-nos en una cosa i que sigui senzill de dur a terme les següents setmanes, els següents dies, els següents mesos i que ho veiem fàcil de dur a terme al cap de 3 anys, diguéssim, que no pas en centrar-nos en coses molt grosses de no sé, a vegades tendim a posar objectius molt poc realistes, que són realistes potser per una setmana, però no per 3 anys o 4 anys o 5 anys. I a l'hora d'adquirir hàbits alimentaris, ho vam comentar també a la xerrada, que hi ha diferents tècniques també perquè sigui més senzill d'adquirir, per exemple, enllaçar un hàbit amb un altre, un que ja tenim molt adquirit, amb un de nou que vulguem agafar. O fer hàbits, per exemple, junts. És a dir, jo ja tinc l'hàbit d'anar a caminar 30 minuts al dia i vull adquirir l'hàbit, per exemple, de trucar a familiars que no truco mai. Doncs agafar aquest hàbit que ja tenim i sumar-li aquest hàbit nou que volem agafar. O, per exemple, reduir opcions. Molt típic de vull fer, per exemple, esport amb vídeos de YouTube, però hi ha tants vídeos de YouTube a agafar que no acabo triant cap vídeo, no? Doncs quan reduïm molt les opcions que tenim a l'abast, també és molt més fàcil d'adquirir-los i fer-lo atractiu també. Per exemple, una persona que vol anar en bicicleta i li agrada molt anar al mar. Doncs si agafem aquesta bicicleta i després, al final d'anar en bici, ens banyem al mar, potser serà més fàcil que agafem aquest hàbit d'anar en bicicleta. Al final és centrar-nos més en el gaudir, que amb aquesta potser disciplina, restricció, compensació, que va tan agafada a vegades dels hàbits també alimentaris o saludables o de benestar. Perquè si ens centrem molt en el gaudir, ho vull fer perquè em ve de gust, perquè ho gaudeixo, perquè ho disfruto, perquè estic amb els meus, perquè forma part del meu estil de vida, és molt més senzill i pràctic i fàcil i factible a llarg termini també. Sí, sí, totalmente, Claudia. Y eso, la verdad que me lleva a pensar precisamente en el tema que tocaste tú en tu ponencia, Edgar, allí en Capmany, y que era sobre el poder del silencio, ¿no? Y claro, me he dado por pensar, ¿no?, las palabras de Claudia, de cómo a veces lo que nos genera la dificultad es también el ruido interno que tenemos, ¿no? Ese diálogo interno, esa rumiación, ¿no? El hecho de estar constantemente repitiendo los mismos pensamientos, además en cierto volumen, y además siempre hablando de nosotros mismos, porque esto es de las cosas más curiosas de la mente, ¿no? Que parece que es algo que viene de fuera, pero en realidad se hace más patológico cuanto más se refiere a ti mismo y cuanto más eres incapaz de prestar atención a otra cosa que no sean tus pensamientos, que parece que se convierten en órdenes, ¿no? ¿Y qué papel juega el silencio y cómo se puede alcanzar el silencio? O sea, ¿qué es el silencio en sí, hablando en este sentido, y cómo llegar a ese silencio? Clar, no, ja sé que és una pregunta de nivell, molt ràpidament, per mi hi ha com dos tipus de silenci, val? Sempre partint de la premissa que el silenci en veritat són sons, val? Els sons dels ocells, dels arbres, això és silenci, val? Perquè el que seria el silenci estricte, clar, em voldria dir que és inert, val? Perquè el que fa el so és el moviment, la vida. Quan no hi ha silenci, quan hi ha el silenci tal qual és, vol dir que no hi ha moviment. També hem de tenir en compte que hi ha sons que no podem escoltar per les nostres característiques físiques, biològiques, i quan no hi ha so, que ja hi ha cambres que el que fan és treure tot el so, la gent, al contrari del benestar, s'acabaria morint al cap de pocs dies. Val? Això a part, només per
ubicar-ho, el silenci serien aquests sons que ens aporten benestar. I m'agrada distingir entre so i soroll. Molta gent diu, el soroll dels ocells. No, els ocells no fan soroll, els ocells fan sons. En canvi, el soroll seria els avions, les màquines, tot el que és diguéssim, el so produït per les màquines. Necessitem el silenci aquest exterior per estar bé, perquè ja això està molt estudiat. Cada any moren 40.000 persones degut al soroll. Que això és terrible perquè està totalment relacionat amb l'estrès. El soroll i l'estrès van junts, i el soroll és una font d'estrès molt potent, i si vius en llocs on aquest soroll extern no para, que t'acabes acostumant i sembla que no el sents, però la teva amígdala sí que el sent. I això doncs té una repercussió molt dolenta per la salut, però el que tu feies referència, que és aquest soroll intern d'aquests pensaments que no paren, doncs evidentment això l'únic que fa és que no ens podem escoltar. Quan estem amb algú i l'altra persona és pla, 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 i tu vols parlar, però hòstia, l'altra persona ni t'escolta, es crea una sensació, com parlàveu de comunicació, que això ja no és comunicació, és una altra cosa, no sé el que és. Doncs a vegades aquesta relació la tenim també amb nosaltres mateixos. I clar, si no ens sabem escoltar, és molt difícil que puguem crear hàbits d'alguna manera que siguin poderosos, que siguin forts, que ens ajudin, senzillament perquè estarem en un flux automàtic que no ens permet parar, decidir com volem fer les coses, i si hem de, a més, decidir quina vida volem, serà molt difícil de fer-ho quan tenim aquest soroll intern. Com deies tu abans, anem repetint els pensaments del dia anterior amb un tant per cent molt elevat, i això ens permet no ser creatius, no escoltar-nos, no parar, no poder estar realment amb nosaltres d'una forma, amb un temps de qualitat, i això fa que anem perduts. Si realment volem decidir coses a la nostra vida, està clar que com més silenci intern tenim, més fàcil és poder decidir i prendre decisions. Per tant, quin paper té el silenci? Per mi és cabdal. Aprendre a escoltar-nos, parar y a partir de aquí començar a decidir. Y hay sonidos que generan silencio, ¿no? Evidentment, tú eres un experto en el tema. Cuéntanos un poco. Sí, hi ha instruments com els vols tibetans i aquest tipus de sons que generen unes freqüències, i aquestes freqüències, aquests harmònics que es van creant, doncs això està molt estudiat, tenen un efecte en el nostre cos increïble. Hi ha també els sons binaurals, que podem escoltar amb uns auriculars, i el que és un mateix so amb una freqüència molt petita de diferència, 4 o 5 hertzos de diferència, i això fa que el nostre cervell s'equilibri. I s'equilibra, a més són sons que relaxen, i entrem en un estat que el cervell baixa a ones alfa, i a partir d'aquí som més creatius, estem més bé, dormim més bé, i tot això gràcies al so. De fet, tot el que som nosaltres, perquè nosaltres som sons. I quan trobem aquest equilibri entre els sons de fora i els nostres, podem viure més bé, cap i a la fi. Muy bien, Edgar. Pues a mí la verdad es que me apasiona, ¿no?, este momento que estamos viviendo, en el cual la ciencia, especialmente la neurociencia, también biología celular, está realmente viendo y conociendo muchas cosas en detalle sobre quiénes somos, ¿no? Porque es como cuando uno dice quién soy yo, ¿no? Nos cuesta decir, bueno, quién soy yo, vale, pues soy yo Ricardo, o soy Jordi, o soy Mar, o Edgar, pero que en realidad no hay una diferencia entre lo que llamamos la mente y el cuerpo, que la mente es algo que realmente a nivel popular tiene digamos un valor, pero la ciencia no ha encontrado la mente por ningún sitio, incluso en las filosofías orientales no existe una palabra, un concepto para definir mente. Su concepto es más de un cuerpo, pero un cuerpo integrado, que integra todo. A mí personalmente me motiva muchísimo el entender y poder ayudar a las personas a cómo se puede, trabajando desde el cuerpo, calmar la mente, ¿no?, utilizando la mente en ese sentido popular, pero también cómo, calmando la mente, estamos ayudando al cuerpo a estar mejor, esa síntesis, ¿no?, ese camino bidireccional que puedes ir desde una técnica de mindfulness como practicas tú, o también en Ikigai que he visto que hacéis, o tú con meditaciones, pero también que con un cambio a nivel de nutrición,
con una suplementación, estamos realmente yendo al mismo sitio, ¿no? Que eso es la esencia de la medicina estilo de vida. Y bueno, vamos a hacer una pequeña pausa para la publicidad y continuamos pues profundizando en estos temas. Si os parece, yo hasta el momento estoy encantado de lo que estáis compartiendo. Genial, sí. Muy bien. Veus aquesta estrella? És la Tània Borealis. I això? La constel·lació de la Ossa Major, un conjunt d'estrelles, entre les quals està l'estrella d'abans. Amb el teu negoci i Empordà TV passa el mateix. Junts podem anar més enllà i brillar plegats. Perquè promocionar la teva empresa amb nosaltres significa projectar-te més enllà del cel de l'Empordà. La teva empresa i Empordà TV, junts, poden brillar molt més. A Fotocano treballem amb la tecnologia més puntera per poder-te oferir el millor revelat en fotografies. Envia'ns les fotos per WhatsApp i aprofita't dels nostres preus. Fotocano, la millor qualitat en el món de la fotografia a Rodes. Veure Empordà Televisió ara és més fàcil que mai. Si no ets a casa i vols gaudir de tota la programació en directe, pots fer-ho a través del nostre portal. Accedeix a www.empordadigital.cat. Busca l'apartat en directe des de qualsevol dispositiu i en un sol clic segueix-nos en directe allà on siguis. Ens veiem on, com i quan vulguis. Muy bien, pues volvemos después del pequeño descanso publicitario para seguir pues con esta mesa redonda que a mí personalmente me está pareciendo interesantísima y la verdad es que me siento muy contento y me he agradecido de que los tres hayáis pues aceptado compartir este rato y la verdad es que me siento muy bien con vosotros. Y bueno, la verdad es que podríamos seguir hablando muchísimo rato, pero un tema, Mar, que es especialmente relevante, ¿no? Porque, por la importancia que tiene, ¿no? Que hemos hablado antes del sentido de la vida, pero bueno, siempre parece que llevamos el estilo de vida saludable, parece que lo llevamos siempre a gente que ya tenemos una cierta edad y empezamos a preocuparnos por la salud porque el cuerpo no te acompaña tanto. Pero ¿y qué pasa con la gente joven? O sea, ¿qué importancia tiene el sentido de la vida para ellos? Y realmente cómo ¿hay un interés en practicar un estilo de vida saludable? ¿No? ¿Cuáles son las dificultades, los problemas que encuentran? Molt interessant, perquè justament amb la població jove ara és quan sabeu que estan pujant molt els índexs de malalties i de malestar psicològic en adolescents, precisament. I té molt a veure amb això. Hi ha molts adolescents que busquen aquest sentit de vida i que hi ha desmotivació, no troben, perquè sembla justament que han de trobar alguna cosa, no? Com aquesta finalitat que deia. I perquè penso que els hi posem molta pressió també a sobre, no? Com que tu, des de la pregunta que els fem quan són petits de què vols ser quan siguis gran, no? Que és tan tramposa, perquè hauríem de poder dir vull ser jo, no vull ser tal o qual. I després, ara que, per exemple, que acaben de fer la selectivitat, no? Tantes angoixes, tant malestar, i gent que, ho dèiem amb l'Edgar fa un moment a l'aturada, no? Que hi ha molta gent que no sap què vol estudiar o que no vol estudiar i que pot ser un professional meravellós, és que no és condició sine qua non, no? I crec que els hauríem de treure pes en aquest sentit. Ara els esquemes han canviat. Abans potser estudiant una carrera t'asseguraves un futur professional. Quanta gent coneixem que ha estudiat una carrera i no treballa del que ha estudiat, o que no ha estudiat una carrera i és un meravellós professional, no? No va lligat una cosa amb l'altra i a més, jo una cosa que intento transmetre'ls és que
el que ells decideixin en aquest moment vull dir quan els fan escollir entre si vols estudiar un grau, si vols fer batxillerat o si vols, que tenen tant d'estrès, sempre els hi dic, no busquis amb què guanyaràs més diners, què té més sortides professionals, aparentment, sinó busca què creus que t'agradaria, i si tu comences un camí i no t'agrada, no passa res. No passa res, vas per un altre lloc, faràs alguna cosa i del que facis, si tu en treus profit i n'aprens, pots aprendre absolutament de tot. No et determinarà la teva vida allò que tu estudis o no estudis si tu no vols. O sigui, aquesta llibertat interior, jo penso que l'hem de tenir claríssima, que tu decideixis, perquè jo he escoltat a molta gent dir, bueno, estic estudiant aquesta carrera, no m'agrada, però com que ja hi soc, doncs total l'acabo i total ja me poso a treballar d'això, perquè total, si trobes feina d'allò, clar, i arribes a, no sé, 40, 45, 50, i llavors dius, i jo què faig aquí, amb aquesta feina, inclús amb aquesta família, amb aquesta persona, què faig, no? Això és perquè apel·laria a aquesta consciència interna, no?, que deia abans, anem tirant sense preguntar-nos realment això que estic fent m'omple, m'agrada, puc parar i refer el camí, que sempre es pot, i mai és tard, penso, no?, per fer-ho, però sembla que els inculquem que han de ser alguna cosa, han de fer, i potser queda una mica quasi esotèric, no?, però que al final el poder el tenim nosaltres i el valor va amb nosaltres i on anem nosaltres, o sigui, no depèn del que fem sinó del què som, no? A vegades ens centrem molt en fer i poc en ser, i jo crec que és al revés, no? Que ens hem de centrar més en ser i en anar-nos escoltant i en ser honestos i en ser coherents, i si no ho tens clar no passa res. Prova, perquè se t'obriran camins i et sorprendrà, no? És aquest sorprendre's de la vida, no? Que no esperar res i esperar-ho tot. És això, no? Que a vegades sembla que ho hem de tenir tot tan mil·limetrat i tenir-ho tan clar. Per mi és irreal, aquesta... I som pocs els que ens passa com a tu i a mi, Clàudia, que des de jovenets vam dir volem treballar, però jo sempre ho dic, jo porto 22 anys treballant de psicòloga i el dia que senti que no ho faig amb la mateixa il·lusió, jo tanco la paradeta, o sigui, me'n vaig a fer el que en aquell moment, saps? No em quedaré allà perquè porto 22 anys fent allò, o 23 o 25, o els que sigui. És aquesta cosa d'anar revisant i de no carregar-los als joves tanta pressió, perquè és això, per mi es dibuixa una imatge que no és gens real. ¿Queréis añadir algo, Claudia o Edgar, a lo que ha dicho Mar? Amb el que comenta amb els joves, clar, jo que estic a la universitat i tinc aquests joves de 21, 22 anys que estan acabant, jo els tinc al final de tot, i clar, és increïble com gairebé la meitat, tots professen que tenen angoixa, tenen ansietat gairebé quasi cada dia, i 2 o 3 fins i tot m'explicaven que es mediquen, que han anat a psiquiatre i tal, no? I que jo els deia, hòstia, però amb 21 anys, quina angoixa teniu, no? Quin d'això, perquè, hòstia, esteu a la universitat, us podeu pagar aquests d'això, molts viviu en un pis, amb amics, amb la parella i tal, quin és el problema, no? I és la por. Què passarà després? Que jo dic, què voleu que passi? Doncs sortireu i uns treballareu, vosaltres fareu un màster o anireu a viatjar o jo què sé, no importa, no? Però ells no. I dic, hòstia, què ha passat aquí enmig, no? És curiós. Has dit una paraula clau, por. Por, sí, és veritat. Que moltes vegades no avancem per por. Jo els hi faig la pregunta, què faries si no tinguessis por? No? I aleshores es desmunta tot. Claro. La por és clau, és veritat. Jo sempre dic que la por per mi és la X que ens marca el tresor, perquè si hi ha por vol dir que hi ha alguna cosa allà que no sabem què és, jo sempre penso que és alguna que ens farà avançar, però clar, una cosa és explicar-ho i l'altra és llançar-t'ho a viure, però és molt present.
Sí, jo també m'ho trobo molt en els grups de joves que porto tant a Figueres com a joves, que també em traslladen aquest malestar, i aquest malestar també es trasllada a l'alimentació, que també els afecta en com s'alimenten, més amb el què, també seria amb el com, no? De quina manera estan menjant, de manera més compulsiva, de manera més nerviosa, coses més cruixents, coses més dolces, més salades, que porten una intensitat per també calmar-se a nivell més emocional, que també té un efecte en el seu dia a dia, no? En els seus estudis, amb els seus vincles amb la resta d'amistats, tot això va afectant a diferents àmbits. Antes has mencionado tú, Claudia, que tú eres especialista en psiconutrición, ¿no? ¿Nos puedes explicar qué es? Porque creo que va muy en la línea de lo que estás comentando. Sí, és aquesta part més de nutrició i psicologia, és a dir, la persona rep un acompanyament psicològic i també nutricional de la mà, és a dir, fa aquests dos camins alhora, de psicologia i de nutrició. I es treballa molt no només el què es menja, és a dir, no ens fixem tant en els nutrients, sinó també el com es menja. Hi ha aquesta part de base d'educació nutricional molt present, sobretot en la part de nutrició, que és la part que faig jo. El com es menja cada cop també agafa més importància, perquè el que diguem, a través de les emocions, a través del benestar que té la persona, afecta a com estem menjant. Inclús amb la posició, amb el ritme, amb tot, no? Té un impacte molt gros. Llavors aquí també té una part més troncal, el mindful eating, que també va lligat molt amb el que comentaves tu, Edgar, que seria aquesta alimentació conscient, que és portar la meditació, és portar la presència mentre ens estem alimentant. Que hi hagi presència dels sentits, que estiguem conscients de com està el nostre cos, de la gana que hi ha, no menjar perquè és hora de menjar, sinó perquè hi ha ganes realment d'alimentar-nos, de potser no fer sempre el mateix esmorzar, sinó potser avui m'aixeco i tinc ganes d'esmorzar alguna altra cosa. És a dir, és portar una altra vegada aquesta mirada interna i preguntar-nos què ens ve de gust. De nou aquest gaudir que comentàvem abans, no? Què em ve de gust avui? Potser no em ve de gust el cafè amb llet, potser em ve de gust una infusió, potser em ve de gust un altre gust, no? O potser avui no tinc ganes d'esmorzar i m'espero una horeta més, no? A vegades és veritat que amb els ritmes que portem de vida i les estructures de feina que hi ha, costa poder encaixar aquesta consciència o aquest benefici de preguntar-nos què em ve de gust o a quina hora vull esmorzar o dinar, no? Perquè hi ha unes estructures també familiars, unes estructures de feina que a vegades no ens permeten ser tan flexibles. Però idealment amb l'alimentació conscient seria anar més cap aquí, no? D'agafar aquesta consciència i preguntar-nos què ens ve més de gust en el dia, en el moment present. I també va molt lligat en la part de gana i sacietat, que també va lligat a les emocions que comentàvem abans, que és bàsicament fixar-nos en quanta gana tenim per menjar i respectar aquesta gana i aquesta sacietat i la saciació, que seria aquesta llargada que se li pot donar a l'àpat d'un àpat amb un altre, no? Quines sensacions aporta aquell aliment i per quantes hores en tenim per aquell aliment. Llavors tot això va molt lligat en la psiconutrició, que també va lligat a la part d'educació nutricional. Llavors a la persona se li explica també mitjançant dinàmiques, mitjançant targetes, mitjançant preguntes, no? Perquè anem més internament i no tant a l'exterior. I d'aquesta manera es va treballant tant a nivell psicològic com a nivell nutricional. Qué interesante. Y has mencionado precisamente lo que es el mindfulness, ¿no? Sí. Que es una técnica de meditación que precisamente trata sobre llevar la atención, ¿no? No es estar relajado, estar a gusto, sino realmente escuchar, percibir lo que hay, lo que está pasando en el cuerpo sin juzgar, ¿no? Que es algo que creo que todos tenemos en común. Nosotros también, de hecho, mi compañera es profesora de mindfulness, monitora de mindfulness, y es de las cosas que nos encanta porque, claro, es totalmente transversal. Es para todas las personas en cualquier situación. Realmente cualquier trastorno mental o de ánimo le viene bien practicar mindfulness. Es que, y hace pocos años era algo que quedaba muy lejos. Yo recuerdo que lo comenté en la mesa redonda con los alcaldes, que en el 2008-2009 organizamos con Gaspar Hernández de Cataluña Radio la primera y segunda meditación global de Cataluña. Conseguimos reunir a 2.500 personas en cada meditación, en el auditorio de Barcelona y en el auditorio del Fórum, y en aquel momento era un tema totalmente rompedor.
De hecho, él hacía el minuto de meditación ahí en su programa del Office de Vivir y era algo que tuvo un éxito tremendo. Y hoy en día lo bueno es que como que se ha normalizado, ¿no? Y raro es el día que no lees en la Vanguardia algo sobre medicina estilo de vida, siempre, pero raro es que no hablen también sobre mindfulness, meditación, cosas que hay un cambio cultural muy importante hacia lo que es pues un mayor bienestar, ¿no? Y aquí me gustaría a ti, Edgar, que precisamente tú eres profesor de bienestar, ¿no? Pero ¿qué es el bienestar? Y especialmente, ¿qué es el bienestar psicològico, no? Clar, el benestar, que nosaltres en català o en espanyol tenim la paraula benestar, no? I clar, aquí això en veritat engloba molt. Però, per exemple, en anglès hi ha wellness i well-being, que tots dos volen dir benestar, però tenen connotacions ben diferents. Fins i tot ara també hi ha el selfness, que li diuen que és com un nivell encara més profund. Hi ha aquesta part del wellness, aniria més relacionat amb l'hedonisme, que és aquest plaer més artificial, més del moment, que passa més ràpid. Jo què sé, una pel·li que m'agrada molt, em fa sentir molt bé, però s'acaba la pel·li i ja està. I després hi ha l'altre, el benestar més profund, que seria l'eudaimònic, perdó que no em surt la paraula, que fa referència a un benestar que ens ajuda a transformar la nostra vida. Que benestar no és només tenir moments, sinó decidir que volem viure en general bé, amb el benentès que, clar, la vida és això, i hi ha moments que estàs a baix i estàs trist o estàs enrabiat, i moments que estàs superfeliç i content, però tu tens unes eines, tens un estil de vida que permet que, encara que tinguis moments que no són bons, que els etiquetis com negatius, t'ajuda, tu tens les eines per dir, bueno, estic en aquest moment, te saps separar, potser tens dolor però no tens tant de sofriment, per tant hi ha aquest benestar que ens ajuda a ser diferents, precisament amb això, tenim clar cap on vols anar, amb uns hàbits allò canyeros, i per tant, per mi hi hauria aquest benestar, hi hauria aquestes dues vessants de benestar que jo crec que són molt necessaris tots dos. Hem de tenir moments que dius, hòstia, estic gaudint superbé, i d'altres que sé que potser en aquell moment no estic gaudint tant, però sé que el que estic aprenent o el procés en el que estic m'ajudarà a viure més bé en el futur, i per tant estàs buscant aquest equilibri. I per mi aquest benestar psicològic és senzillament que tu tens molt clar i tens les eines en què t'aniràs sortint de tot el que t'anirás trobant. Y un tema que tú trabajas mucho también en el sector de turismo, ¿no? Que es el tema de experiencias, ¿no? Que yo creo que eso es un cambio también muy positivo, ¿no? Por un lado, nosotros ofrecemos programas, ¿no?, de cambio donde la persona aprende cosas, pero yo creo que hay una parte dentro de la medicina de estilo de vida que también es muy importante, que son las experiencias, ¿no? Un momento en el que vas ya no tanto a aprender una serie de cosas, sino a experimentar algo por ti mismo. ¿Nos puedes hablar un poco de la potencia que tiene esas experiencias de bienestar? Clar, les experiències per mi és el que ens permeten aprendre de veritat. Tu l'experiència que tinguis fent no sé què, allò t'acopsarà. Per exemple, en turisme, una de les coses que feia, que ara no faig, és anar a la Índia amb gent. Portava un grupet a la Índia. Per què la Índia? No és perquè hi haguessin ashrams ni fos molt espiritual, no. La Índia és un lloc que si heu anat sabeu que, hòstia, arribes allà i és, sisplau, un testic, no? Clar, aquest contrast, aquest xoc, té repercussions a nivell intern. Si tu vas en un grup on anem parlant de tot el que va passant, doncs tot allò, aquelles experiències les vas integrant. I jo sempre portava la gent en hotels molt xungos, que dius, aquí no entrarien ni mort. Però per què? Perquè aquell hotel no l'oblidaran mai. Tu pots anar a un hotel de 5 estrelles i segur que al cap d'un any ja ni te'n recordes potser com era, perquè són hotels més estàndards. En canvi, tot allò que surt de la norma, tot allò que de fet ens dona informació multisensorial, com més sentits utilitzem en una experiència, més la informació queda, doncs més aprenentatge hi ha. Per tant, jo el que busco en el turisme, de fet, és aquest tipus de benestar més profund que deia abans, on la gent, a través de la natura i del silenci, doncs tenen tota una sèrie de vivències que els ajudin a millorar el seu estil de vida.
Ahir, aquest cap de setmana, estava a la Cerdanya amb un programa que en diem Live Reset, que són 3 dies d'immersió a la natura. I allà anem visquent experiències relacionades amb l'aigua freda, amb el silenci dels boscos, amb les olors, amb els sons, tot plegat. I clar, és aquest conjunt de coses, en aquest cas ubicat en el turisme, que faran que quan tu tornis et puguis replantejar moltes coses. Perquè si tu vas a un lloc, a rotllo Pulserita, i te quedes a la piscina, sí que descansaràs i serà aquest benestar més hedonista, però clar, al cap de 15 dies ja ni te'n recordaràs, com aquell qui diu. Per què? Perquè no has canviat res, no has incorporat hàbits nous. En canvi, si tu tens una experiència que et fa remoure i evidentment m'encaminada i té aquest sentit, doncs te pot ajudar més a fer aquests canvis i prendre consciència. Sí, totalmente. Y bueno, estamos entrando ya en la recta final de este rato que hemos pasado juntos. ¿Y qué es lo que, si podéis, qué le diréis a una persona que está intentando hacer ese proceso de cambio? Y luego también decir qué es lo que ofrecéis, lo más concreto es qué es lo que ofrecéis, qué es lo que puede venir la persona a buscar en vosotros. Marc, comienzas tú. Jo crec que ninguno de los tres, ja em direu, però no tenim la resposta, però sí que podem acompanyar, no? Ser una mica, ajudar a posar el foco. I jo diria que al final apel·lo una altra vegada al que he repetit bastant, a la coherència interna, a que cadascú s'escolti el moment que està i que perquè la recepta, sempre dic que la recepta màgica no la tenim i la recepta, jo quan ve algú consulta no és com tens tal patologia i si et prens això ja està, no? La feina l'ha de fer cadascú i nosaltres fem la feina fàcil, penso, no? D'acompanyar, però ha de ser tothom, si decideixes fer un canvi cap a millor o cap a buscar la teva millor versió, ha de ser una cosa que tu, una decisió personal i que això, que vagi molt enfocada a mirar cap a dins, Díselo a la persona que està viendo. Pues eso, no? Que molt enfocat a ser coherent amb un mateix i a ser honest, no fer-nos trampes al solitari, bàsicament. Jo crec que seria això, no? Perquè intentem moltes vegades buscar excuses, posposar, i quan acabi això, té molt a veure amb el que deies tu al principi, de parcel·lar les coses, no? Doncs no posposar i ser valents i arriscar-nos una mica, perquè no passa res. El que passarà serà meravellós, no? I al final acceptar el que hi hagi, que també ho lligo amb el que deia l'Edgar, no? Que per mi a vegades confonem benestar amb felicitat i per mi la felicitat també és acceptació del moment que tu estàs transitant, sigui còmode o incòmode, no? Doncs atrevim-nos perquè tant si és còmode com si és incòmode, si posem la consciència d'aprendre'n, ens servirà per fer un canvi molt positiu. ¿Y cómo lo hacéis en Ikigai? ¿Qué puede la gente encontrar en Ikigai? Pues yo creo esto que le comentava, no? Aquest acompanyament, aquest posar sobre la taula on estic ara, què m'agradaria i els ajudem a construir aquest caminet de com anar posant les bases d'aquests canvis cap a millor, no? I ajudar-los a buscar això, a posar el foco dins seu, a destriar una mica el gra de la palla. És un poc clar concretar perquè cadascú fa el seu camí, per tant, cada pacient que s'asseu a davant és diferent, però hem de despullar-nos gairebé, no? I dir, sense pors, despullar-nos i dir a mi m'agrada això, jo vull tirar cap aquí o vull provar, perquè a vegades proves i dius, doncs em pensava que era això i no, i doncs no passa res, fer i desfer, no? Fent i desfent que es fa l'aprenent, deien, no? Doncs una mica això, acompanyament jo diria que oferim. Muy bien, Marc, muchas gracias. A ti. Y tú, Claudia, te hago la misma pregunta. Jo coincideixo amb la Mar, és difícil fer una recepta d'un, dos, tres, no? Però sí que crec que és important aquest pas a pas
de centrar-nos en el dia a dia, en què puc fer avui, què puc fer demà, què puc fer al llarg de la setmana per anar construint mica en mica i fixar-nos també en la intenció, des d'on estem fent... Dile directament a la persona que està escoltant. Centrar-nos en la intenció, des d'on estem fent aquests hàbits. No és el mateix menjar saludable des de la intenció de cuidar-me, del gaudir, o des de la intenció de em vull restringir, vull culpabilitzar-me, vull compensar perquè he menjat malament durant l'estiu. Doncs aquesta intenció que sigui des del gaudir i des de l'estimar. Sería una mica aquest el resum. Y desde tu consulta en Figueras, Girona, ¿qué es lo que ofrecéis? ¿Qué es lo que la persona puede, cómo se tira el hilo? Sí, seria doncs, aquest acompanyament a les persones mitjançant grups o mitjançant sessions individuals per transformar aquests hàbits saludables i construir doncs, un nou estil de vida. Aquest seria el resum. Muy bien. ¿Con la nutrición o...? Amb la nutrició, sobretot, exacte, amb l'alimentació, sí. Muy bien, muchas gracias, Claudia. A vosaltres. ¿Y Edgar? Jo sempre dic que la gent que vingui a viure una experiència amb mi, com deia ja també en grup o de forma individual, el que rebran serà una coça al cul. Val? O sigui, en el bon sentit de dir, hòstia, espavilem, val? Primer de tot això. Com? Doncs, evidentment, a través del silenci, que com deia abans és escoltar, val? És posar la persona en un estat on tot allò que creu doncs, una mica se l'intenta fer remoure i veure si realment tot allò va cap on vol anar. Val? És com un procés que es va retroalimentant entre cap on vols anar, te vas revisant, tornes a tirar i sobretot, també com deia la Mar, feia referència a allò, no tenir por. Val? Estic segur que estaràs d'acord amb mi, exactament. Tenim por, que és el més normal del món, val? Però fer-ho igualment. Sí, no, és això. No hem de tenir por de tenir por. Tenir por és normal, és una emoció, som éssers humans, tenim emocions, i això a vegades el que fa ens atura, ens fa que ens paralitza. Tot el que es paralitza acaba morint. Per tant, el que hem de fer és moure'ns i diguéssim el que trobareu, jo que sé, com veniu a viure una experiència amb mi, és això, és aquest moviment, aquest constant moviment, sempre des del silenci, el respecte, l'escolta, per trobar qui som. Perquè abans també, Mar, ho comentaves, no hi ha una recepta. I per què no hi ha una recepta? Perquè som éssers totalment diferents, singulars, únics, especials, extraordinaris, i això només es pot treballar a partir de l'escolta, del diàleg i de la comunicació. Muchas gracias, Edgar. Pues la verdad quiero daros las gracias a los tres porque ha sido muy rico, muy enriquecedor. Espero que para las personas que nos estáis escuchando y para mí personalmente el compartir este rato con vosotros. Y bueno, mi resumen es que realmente esto es algo para cualquier persona, que no es un camino, es un proceso que nosotros estamos aquí pues para ayudar, cada uno a su manera, desde su perspectiva. Nosotros, como he dicho antes, Estel y yo, desde nuestro casa, centro de experiencias en Agullana, que estamos justo pues comenzando, ahora vamos a hacer la primera actividad dentro de unas semanas. Y ayudar, pues eso, con cambio de hábitos, con cómo sentirse mejor, cómo integrarse uno, ¿no? Cómo conocerse mejor, descubrir más pues quién es, ¿no? Y qué es su cuerpo y su mente. Bueno, pues la verdad que muchísimas gracias, os repito, muchas gracias a Empordà Televisión y especialmente pues muchas gracias a todos vosotros que habéis tenido el interés de seguirnos durante este rato, y esperamos pues haberos despertado, haberos quizás colocado algunas piezas de lo que es ese viaje, ¿no? Que no tiene fin, de lo que es la salud y el bienestar. Y nada, pues muchas gracias y hasta muy pronto, os esperamos todos. Gracias. Gracias.